Avui el que estem fent és intentar explicar, ensenyar què és el que fem a la Fundació Universitària del Bages durant una activitat acadèmica ordinària. Per tant, expliquem què fem amb els estudis d'infermeria, amb els estudis de fisioteràpia, amb els estudis de podologia, amb logopèdia, amb ciències empresarials, gestió d'empreses actualment i educació infantil. I en definitiva és donar-li visibilitat al projecte universitari de la FUB, que configura també el projecte universitari del campus de Manresa. Per tant, avui obrim portes la Fundació Universitària del Bages, la EPSEM i la UOC i tots els equipaments que nosaltres diem de campus universitari, com és la residència d'estudiants i la biblioteca campus. El recorregut té diferents parts. Per un cantó, explicar aquest projecte universitari de la FUB emmarcat dintre d'aquest projecte de ciutat. Jo penso que això s'ha d'explicar. Un segon element és el projecte futur d'ampliació de la clínica universitària i a l'edifici. Els ensenyem a l'edifici per fora, que entrarà en funcionament a partir del mes de setembre. Per tant, és la segona part. I la tercera, que per nosaltres és el nucli dur de la visita, és explicar la nostra oferta universitària d'activitat de grau, però sense oblidar també l'oferta de formació continuada i de postgrau, i també aquells projectes que són una miqueta novedosos per l'any que ve, com seria l'Escola d'Idiomes o el campus d'idiomes que farem al mes de juliol. En definitiva, explicar tot allò que fem aquí dintre.